era puchat per la gitana, que no l'han puchat perquè estava molt trencat, segons Juanma. I han vingut per així per l'alfau. I ara baixarem per la gitana. És més fàcil baixar-lo que pujar-ho. És més fàcil. Baixar-la com es pot. No sé. Jo pujar-la, tela, tela. Jo baixar-la, monem. Bé. Però tinc un compte en una cosa. Al mirador n'hi ha que anar. Posa-ho al mirador. Al mirador n'hi ha que anar. Tenia que comprovar si l'aire. Al mirador, va. Eres un boller. Que vols mirar.